Em dic Josep Maria Grues Estadella, tinc 72 anys. El juliol farà 2 anys que faig tractament de diàlisi peritoneal. Vaig entendre que és la que em donava més autonomia. Era més fàcil de fer, m'ho podia fer jo. Em van comunicar que havia de fer diàlisi. Home, lògicament tens un primer impacte perquè te canvia la vida. Bueno, doncs ara t'has de sotmetre a un tractament que no saps com serà, com deixarà de ser, la reacció que tindrà, les dificultats que tindrà. En principi tens una mica de preocupació. Quan vaig fer la primera tractament al domicili, doncs clar, tenia la incògnita de si ho faria bé, si no ho faria bé. Després doncs vaig veure que, bueno, doncs que me'n vaig sortir bé i una vegada ja agafes l'hàbit del tractament, el sistema és molt senzill. Jo el tractament l'he adaptat a la meva vida. En quant al trasplant, doncs estic en llista d'espera, estic pendent de que m'avisin. Bueno, jo una anècdota que podria explicar, tinc 4 nets i quan me pregunten què és el que em faig, què és el que em poso a la panxeta, doncs jo els contesto que és un líquid que me va molt bé doncs per la salut, perquè pugui continuar jugant a golf, perquè pugui continuar jugant amb ells i perquè això em va bé per la salut. I bueno, queden convençuts.